Hola, ara us explicaré com triar d'un PDF de 50 pàgines les pàgines que ens interessen. Per començar, obrim el PDF que volem utilitzar. Com veieu, aquí teniu 50 pàgines, però imagineu-vos que no volem les 50 pàgines, que només en volem 3. Doncs el que farem és, anirem a Arxiu, Imprimir. Aquí, en comptes de que estigui la vostra impressora, li donarem a Microsoft Print to PDF. I aquí a Pàgines, triarem les pàgines que ens interessa. Per exemple, la 1, la 4 i la 10. D'acord? Sempre ha d'estar separat per una coma. I li donem el botó Imprimir. Ens demana on el volem guardar i li posem nom. Fitxes. Posarem 3 fitxes de reforç. I ho guardem. I ara anem a comprovar. Vaig a buscar el fitxer, 3 fitxes de reforç. I com podeu veure, la 1, veieu? La 1, la 4 i la 10. I ja ho tenim. Qualsevol altre dubte em dieu.